Els treballadors d'MT a Girona s'han manifestat aquest matí davant la seu de l'empresa amb una llarga llista de greuges per denunciar. A més de 2 processos d'extinció de contractes i 2 de suspensió en els últims anys, acumulen modificacions horàries i rebaixes de sou. La gota que ha fet vessar el got és la retallada en el pacte d'empresa que regula aspectes com les incidències o les nocturnitats, ja que el sou base dels treballadors es regeix pel conveni del metall que no recull aquestes peculiaritats. Tenim acumulat des de l'any 2009 fins aquí una sèrie de rebaixes, però si li sumem les que ells tenen, que ens han aplicat des del 4 d'agost i aquestes noves que ens volen aplicar amb tots els plus de vengo del pacte d'empreses, anirem un 67% de pèrdua. I, claro, el nostre risc no ha minvat mai i el corrent continúa sent igual de perillós. Llega un momento que ya cuando ve estas rebajas tan brutales, es decir, un trabajo que me juego la vida para ganar 1.200, 1.300 euros, es vejante. Ya creemos que esto es insostenible. MT compta actualment amb 130 treballadors a les comarques gironines i fa 5 anys en tenia 380. El seguiment de la vaga és total entre els operaris, una 80, mentre que els treballadors de les oficines no s'hi han afegit. L'empresa, que no ha volgut fer declaracions, al·lega pèrdues. Fins que acabin la vaga divendres, els treballadors d'MT han de fer uns serveis mínims del 50% que consideren totalment abusius. Denuncien que, a més de les avaries, han de fer feines programades, com ara instal·lar comptadors. Carles Brusset, TV3, Fornells de la Selva.